Hola, soc la Xus Rodríguez de la Biblioteca de Viladecans i avui us presento Sin Título d'Hervé Toulet. Aquesta és la darrera obra de l'Hervé Toulet, que és un autor francès molt conegut i molt original. El llibre no està acabat, és un conte, nosaltres l'obrim per llegir-lo i els personatges se n'adonen que algú els està mirant i se n'adonen també que volem un conte, volem que ens expliquin una història. El que fan és buscar l'autor. Surt aquí en forma de fotografia i llavors el que ens diu és que, inclús si el trobem en alguna llibreria, doncs que no el comprem perquè el llibre encara no està acabat. És un llibre molt original, amb gargots, amb dibuixos típics de l'estil d'aquest autor. És un llibre sorpresa del que gaudiran els adults i els nens per igual. Si us ha agradat aquest llibre i voleu agafar-ne més d'aquest autor a la biblioteca, podeu passar per la sala infantil.